Shalom. Ara que estem a la Perashà Bereshit, començarem la lectura del llibre de la Torà. Farem bé de recordar un procés que explica el Baal Shem Tov i que el Rav Ginsburg ens ensenya recentment, que és un procés que es repeteix en tots els processos de creixement espiritual i en tots els cicles d'evolució en general a la realitat. I les tres etapes són l'etapa de sotmetiment, l'etapa de separació i l'etapa de dulcificació. L'etapa de sotmetiment consisteix en una contracció que ha de realitzar la persona del seu jo per tal de preparar-se per rebre la realitat, per poder-la analitzar objectivament i, eventualment, poder-li donar resposta. La primera resposta que s'ha de donar a la realitat és precisament la segona etapa, que és l'etapa de separació. L'etapa de separació es realitza racionalment i és un procés de classificació de tots els ítems que ens anem trobant a la realitat per poder-los tractar individualitzadament. I finalment, l'última etapa és la de dulcificació, que consisteix en tractar separadament cada element de la realitat. Els que ja estan més corregits s'ha de fer un tractament més suau i els que estan en un procés més verd, per dir-ho d'alguna manera, se'ls ha de donar un tractament més profund de maduració i de dulcificació, és a dir, de suavitzar les seves característiques fins que adoptin una característica apropiada. Així doncs, ara que estem a Bereshit, preparem-nos per sotmetre'ns, per separar els ítems de la realitat i per dulcificar-los, per preparar-nos per retornar al paradís. Shalom.